Aquesta exposició mostra la ruta que fins ara feien els refugiats, no? Des de les illes gregues, que és el primer punt on comença la ruta, després, bueno, després de fugir de Síria, passen per Turquia, i a partir d'aquí es pot veure tota la ruta indigna que la Unió Europea feia fer als refugiats. És dur el que veus, però va ser maco perquè a mi em va fer tornar a creure en l'ésser humà, no? Perquè allà hi havia voluntaris de tot arreu del món que deixaven tot i que feien, agafaven les seves vacances per anar a ajudar aquella gent, cosa que amb els governs i organitzacions internacionals molt grans no hi eren. Tothom vol viure a casa seva i a la seva terra, no? Primer, si solucionem el conflicte, tota aquesta gent no marxarà, no? Però si volen venir, el que hem de fer és atendre'ls, no? Hem de ser dignes nosaltres, no? Perquè si no els acollim, perdrem la dignitat com a persones i com a poble, no? I no anirem enlloc.